que té aquest gen competitiu, el Toni Bach. Sí, sí. No se n'amaga i està bé. Sí, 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 però tenia ganes de parlar amb ell. I així sabeu com estan aquests castellers de Vilafranca i quins són els objectius de cara a les pròximes setmanes i aquesta temporada 2019 dels castellers de Vilafranca. Secció d'En Fet Història. Clar, parlàvem amb el Toni Bach i li hem preguntat per la Colla Vella i avui, per aquesta secció, hem triat també la Colla Vella i una efemèrides que es compleix aquest any, 2019, 20 anys, des de 1999. Però abans, una cosa, que van al Calypso. Ah, sí? Sí. Va, mira, tradicional, ja això sí que és tradicional. Molt bé. Volem, mira, empilar d'entrada. Fixeu-vos la gent asseguda, els turistes, veient aquesta actuació de Castells de Set i Gamma Alta de Set habitualment. Saps que és Plaça de Nou, eh? Sí. Calypso o Plaça de Nou, eh? De fet, tenen una placa i tot, eh? Bueno, m'arriscaria a dir que és l'única Plaça de Nou de Salou. Sí, em sembla no? que sí, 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 correcte. Doncs la Colla Vella van fer gairebé tota la gamma de Castells de Set, van aprofitar per rodar castellers, una actuació tranquil·la de tornada després de les mini vacances de Sant Joan. Doncs l'actuació per 33è any consecutiu de la Colla Vella a l'Hotel Calypso. Aquestes són les imatges d'aquesta Colla Vella, que, insistim, també durant el cap de setmana ha estat a la Vall d'Aran fent també castells a Viella i allò que heu vist també la imatge de la jornada, el Blaniblar, a més de 2.000 metres d'alçada. Aina, tu saps que aquest 2019 es compleixen 20 anys del 3 d'avui aixecat per sota? Ah, sí? Però escolta'm, si parlem de la Colla Vella no hauríem de dir per baix? Bé, bueno, a veure, una cosa. Sí, sí. Tot i que ells també diuen per sota, eh? Ah. Sí. Sí? Sí, perquè hem parlat amb ells. Hem volgut recuperar la secció d'En Fet Història, recuperarem aquestes efemèrides rodones. 20 anys, per exemple, que un 7 de novembre de 1999 la Colla Vella descarregava el 3 de 8 aixecat per sota. O per baix. Ens ho explicaven ells mateixos. Recordo que, bueno, era un castell que l'estàvem ensejant, sobretot cap a final de temporada, l'estàvem ensejant bastant intensament, aquella temporada havia sigut una mica irregular, i, bueno, veiem possibilitats de fer-li i d'acabar la temporada, doncs, amb una actitud positiva una mica, o sigui, amb una mica d'eufòria de cara a la temporada després, no? Era un castell que l'havies treballat molt, a part de que salvava una temporada, perquè la temporada no havia sigut gaire bona, i que havíem apostat molt per aquell castell i quan va ser el moment de tirar-lo, doncs, fer-lo va ser molt especial. Teníem bastanta confiança, sobretot a partir de l'últim assaig, perquè fins a l'últim assaig hi havia hagut algun dubte en algun punt, sobretot els segons no acabaven de conjuntar a l'hora d'aixecar així, i l'últim dia vam trobar, diguem, semblava la solució. Vam sortir molt contents d'aquell assaig, no? amb uns canvis, amb unes modificacions d'última hora, vam sortir molt contents. I a Vila-rodona hi anàvem, jo hi anava bastant esperançat. El primer intent va ser l'any 87, aquest amb ajuts, i es va fer, segons tinc entès, perquè, per exemple, em sembla que era Pinyes, sobretot, el Francesc Pinyes, va parlar amb gent veterana de la colla, i deien que amb ells, clar, aquell home era molt petit llavors que es veien, o quasi que no, i parlant amb els seus, amb sons pare i amb castellers veterans, deien que es havia fet, a vegades, es feia amb els ajuts aquests, depèn de com se trobava en el moment, no? Es feia amb ajuts, es feia sense, llavors van decidir de provar-ho d'aquesta manera. Bueno, el vam aixecar. Vam fer dos intents, un va caure abans d'aixecar-lo del tot i l'altre el vam aixecar i va caure. Però bueno, respecte a aquest que vam provar, ara ja tenim molt clar que no hi anirien ajuts. Del primer intent, també és curiós que anava d'ajut. Un dels tres, que és el que va pujar damunt de la pinya, intentar estabilitzar una mica aquest moviment que semblava tan raro, no? Quan estabilitzar una mica el moviment dels terços a l'aixecada de segons, que va, deixar el 3 de 8 allà net en aquell moment, semblava una mica complicat i després s'ha vist que es podia haver fet sense. El 3 de 8 per sota de la meva posició era anar a aixecar Rengle, l'equip de l'aixecada de la Rengle, al mig. El del mig i més els dos laterals formen l'equip que van aixecant els pisos. El que fa el que va al mig, doncs posa una mà a la faixa, i l'altre el pompis, i a la veu, quan se sent a la veu de la persona que va al mig, que dona la veu del ja, del va, doncs tota la força i amunt, junt amb l'equip, perquè és molt important anar coordinats, molt coordinats i molt concentrats. Aquest és un castell que potser els, per mi, els que tenen més importància són els baixos, perquè als baixos hi ha un moment que, és clar, et quedes sense ningú, et fiquen un ginoll.
al damunt de l'ombro, quan fiquen a l'altre, l'home del darrere i el que t'ajuda a aixecar, clar, van a acompanyar a l'altre. Llavors quedes un moment desprotegit. Els altres comparteixes molt amb aquest, comparteixes molt amb els tres o quatre homes i no comparteixes més amb ningú. L'home de darrere, els dos laterals que t'ajuden i amb el segon, bueno, allà ell s'espavila i tu has d'anar a la teva. Amb un castell com un, que comparteixes més amb crosses, amb agulles, amb... És molt més diferent. Aquest és una mica més especial. Sí. Jo amb similitud amb l'atletisme, per dir una manera, faria que de terços en amunt seria com una terços quarts en amunt seria com una carrera una mica de llarga distància, no? I com més vas baixant és més velocitat pura, uns 100 metres llisos on ho has de donar tot, on has de rebentar-ho tot, i és en aquell moment doncs que has de demostrar la potència de casteller que tens, no? Perquè són moviments precisos però molt potents i en molt poc temps. M'agradaria fer el com a cap de colla, no, com a colla vella. És un castell que el tenim, que l'han fet i que crec que m'agradaria que el poguéssim tornar a fer, però clar, els objectius te'ls marques i és difícil. Doncs això és un castell de gamma extra. Sí. Un castell de gamma extra, eh? I era el novembre de 1999, aquest any fem 20 anys d'aquest primer que es va veure per part de la Colla Vella, que no és gens habitual, eh? No l'hem vist molt, aquest castell. No, i és, ja que avui no tinc racó de la tècnica, molt bé. Deixa'm que t'expliqui quatre coses, va, que he trobat unes dades interessants sobre precisament això, sobre el 3 de 8 aixecat per baix o per sota. Molt bé. Són els que s'han fet en total. Mira que només quatre colles l'han provat, molt que bé. Només dues l'han aconseguit, com són la Colla Vella i els castellers de Vilafranca, i que dels 27 intents que s'han vist, només 8 descarregats. Fixa't, és veritat. També han provat Minyons i castellers de Barcelona. Exacte. Molt bé. Però encara en tinc una de més bona. Ah. Tu saps el que és la Bartopèdia? No, però m'ho imagino. La Bartopèdia és un lloc on es recullen gairebé tots els troncs de la Colla Vella, i tinc el tronc del primer 3 de 8 aixecat per baix. Va, som-hi. Mira, Bartopèdia, el posem perquè crec que reconeixereu molts noms i és, si més no, curiós, eh? Molt bé, hem vist fotografies, però si feu una ullada a tots el els noms... El cap de colla hi era. Exacte. Albert Martínez de Baixos, el Flor i el Manel, bueno, tots els que hem vist el vídeo, però a més, si tirem amunt, el Mira, Pol... Joan Ibarra, també. Sí, l'Irina, el Joan, el Llàtzer... Molts noms coneguts, eh? I que encara segueixen en actiu a la Colla Vella. Molt bé. Regeneració, de troncs, pues, han anat baixant de pis, alguns. Clar, és el que ha tingut. Doncs fa 20 anys, enguany, fa 20 anys d'això, del 3 de 8 aixecat per sota de la Colla Vella.